Quan parlem de personalització, que diguem com ho fas i segurament pensareu, i et diré com personalitzes. El centre ha de tenir un horitzó, és a dir, hem de tenir uns objectius marcats i establerts, hi ha una organització, per tant, hi ha de lideratges, no un lideratge, sinó lideratges molts i quants més diversos millors. S'ha de treballar de metodologies i pot haver opcions com indagació o d'altres, però hi ha d'haver una opció metodològica definida però no tancada. Hi ha d'haver dinàmiques, sobretot que siguin participatives, que hi hagi, que facilitin aquest lideratge que sigui possible i que sigui doncs, de manera empoderat, que estigui present el canvi com a element de creativitat i com a element que ens permet aquests salts endavant i enrere. En el fons, el que estem fent és viure aquest canvi perquè el món, com ja deia Heràclit, canvia constantment i tot és fluir. El que en alguns documents es parla de diversitat, per nosaltres és realitat i aquesta realitat és flexible. La realitat no és inamovible. Per altra banda, també la convivència, el que implica un compromís per part també de les persones que conviuen, perquè aquesta convivència sigui possible i perquè la participació sigui des d'aquest compromís, i això implicarà doncs, també un respecte. Des de la reflexió, perquè ens facilita i ens condueix a una consciència personal i col·lectiva d'allò que fem i per què ho fem. La corresponsabilitat, que comporta una confiança d'uns amb els altres. L'empoderament que esmentava abans, que implicarà i que ens conduirà a una iniciativa personal i una autonomia. I, finalment, no per això l'última, sinó la darrera que sovint hi pensem, però que és la que per nosaltres acaba sent sempre un dels punts d'accés a tot el que fem, que és repensar i les connexions que s'estableixen amb tot això que acabem de veure. Personalitzar, en el fons, no és altra cosa que acompanyar tot aquest procés de millora contínua personal que farà l'alumnat. Com podem fer possible aquest posar l'alumne al centre del procés? Per poder fer possible això, l'eina que tenim més clara als centres educatius és la tutoria, perquè és la que ens permetrà, en aquest diàleg, treballar dos elements importants. Un és la reflexió sobre els aprenentatges que fa l'alumne, per tant, tot allò que faria referència més a la part més acadèmica o academicista, fins i tot, i, per altra banda, la reflexió sobre el que és el procés personal d'un mateix, és a dir, com va avançant cadascú. Per poder aconseguir això, la tutoria ha de tenir un pes important, se li ha de donar cos i forma i ha de tenir valor en allò que es fa al centre i has de devenir potser el centre d'accés, el big data de cadascun dels alumnes. Nosaltres, per aconseguir això, tenim una carpeta de tutoria accessible a tot el professorat del centre que disposa de la foto de l'alumne, que disposa del pla de treball de l'alumne, ara veurem què és, dels informes de l'alumne, del full de seguiment, és a dir, què està fent al llarg i ample de cadascun dels dies i trimestres que passa en el centre. I, per últim, el full d'entrevistes. Full d'entrevistes que tant pot incloure full d'entrevistes de la tutoria, full d'entrevistes d'un docent qualsevol, full d'entrevistes d'algú que s'entrevista amb la família, d'algú extern que ens aporta informació, etc. Per tant, això és el que deia abans, el Big Data, que ens permetrà conèixer, identificar i aportar les reflexions sobre els aspectes acadèmics dels aprenentatges i sobre els aspectes personals de l'alumne. Aquesta carpeta de tutoria, aquesta carpeta és bàsicament també un recull d'evidències que ens permetrà doncs, treballar tot el que és el que ve després, que és el pla de treball. Portem 5 cursos experimentant i desenvolupant la idea i el concepte del pla de treball, perquè per nosaltres és el que ens facilita aquests itineraris personals, aquesta personalització que aconseguir que l'alumne es faci, es creï i es construeixi la seva trajectòria personal. Com ho fem? En aquest document individual el que fem és recollir les fites que l'alumnat pretén assolir a nivell pedagògic i personal i com ho farà. Com diu aquí, partim de, bàsicament dels interessos d'aprenentatge, de la reflexió sobre el procés d'aprenentatge i la connexió a les experiències prèvies. Com veieu aquí a la mà dreta hi ha el que és aquest document. Aquest document que s'elabora per part de l'alumne acompanyat per la tutoria, s'ha d'aprovar, com veieu, al final de tot, amb la família. En el document el que l'alumne descriu, tant com deia a nivell pedagògic com personal, quins són els objectius que s'estableix per un trimestre o per un curs. Però el més important d'aquest document no és aquests objectius, sinó les estratègies que l'alumne pretén seguir per assolir o per fer possible aquestes fites. Objectius que esdevenen fites. Per tant, fem un treball personal d'acompanyament de l'alumne. L'avaluació és la que ens acompanya, que ens fa possible, que ens obre la porta a fer aquest pla de treball. Cada curs, comencem el curs amb una avaluació diagnòstica que ens permet determinar quina és la situació en què arriba l'alumne al setembre al centre. I es fa una avaluació diagnòstica tant a nivell acadèmic com a nivell personal, tant a nivell de rendiment d'aprenentatges
com a nivell de situació personal. Aquest pla de treball, com veieu al final, també té un gràfic d'evolució que una mica el que ens permet veure com evolucionen aquests objectius quan van passant el temps. L'eina que ens defineix i que podríem dir que tot l'alumnat del centre té un pla individualitzat. Per nosaltres, el pla de treball és un pla individual que fa tot l'alumnat del centre i que fa i aconseguim o volem aconseguir que condueix l'alumnat que sigui aquest centre de tot el procés. I les estratègies que farà cada alumne li permetran anar concretant i anar definint el seu itinerari personal dins i fora del centre, doncs seran aprenentatges i que aquests aprenentatges seran profuns, podran esdevenir una mica més metacognició fruit d'aquesta reflexió personal que farà l'alumnat acompanyat per la persona tutora que té al costat. Això també ens du i ens permet i ens facilita el desenvolupar unes competències, no tant aquelles hard competències, sinó les soft competències, aquelles competències més personals, més socials, no sempre avaluades pel sistema oficial o normalitzat, sinó que són aquelles competències que sovint queden desvinculades o desfigurades en tot el procés d'aprenentatge. Aquest pla de treball connecta amb tots els aprenentatges que fa dins i fora del centre. El pla de treball, que és aquest document que està signat per l'alumnat, la tutoria i la família, doncs, permet doncs, ser revisat i seguit i veure com realment l'alumne va fent aquest progrés personal. I és el Lifebook, aquesta eina que també tenim a nivell de centre, que acompanya el pla de treball o que ens permet posar les reflexions. Cal recollir aquesta reflexió que fa l'alumne. Fixeu-vos-hi d'una mica que està feta amb una estratègia d'avaluació, que és l'ADA, que tenim com ja bastant integrada tot el que fem al centre. És què pensava que passaria, què ha passat, per què ha passat i com ho fer la propera vegada. I com aconseguim la connexió d'aquest pla de treball amb tot el currículum? Bàsicament, la porta d'accés, la porta d'entrada, són el que diem els plans d'acció. Via els plans de treball, els plans d'acció. I aquests plans d'acció que permeten és determinar aquests centres d'interessos i generar uns nous interessos, fruit d'allò que treballarà en els plans d'acció. Desenvolupats aquests plans d'acció des d'uns àmbits de competència que permeten doncs, tenir clar al centre quin és el mapa d'aprenentatges que aquests àmbits de competència determinen i configuren i saber quines coses deixem més coixes o quines coses treballem més profundament. Facilitar en aquest procés de treball del pla de treball i de tot el que és el pla d'acció, doncs tot el fet de la tria i de les decisions que li permeten configurar el seu itinerari formatiu i acompanyar tot això també d'un suport digital, que és el que permet doncs, que tot allò que fa hi ha un suport digitalitzat i que li permet, paral·lelament en tot el que estarà fent de pla de treball, plans d'acció, treballar una competència digital perquè tots els suports configuren i donen via en aquest camí. També es treballa en aquest sentit doncs, l'autonomia i l'autoregulació, aprendre amb sentit, és a dir, donar sentit a allò que es fa, que tingui alguna cosa per les quals doncs, està funcionant. I per últim, en l'avaluació d'aquests plans d'acció, facilita allò que en l'avaluació del pla de treball que farà l'alumne li permet mapejar els aprenentatges que està fent. A la transició només depèn d'una cosa, la decisió de qui portarà la transició endavant. César Coll deia fa temps, deia clar, tot està personalitzat excepte l'escola i el currículum, no? Sí. Doncs potser ens hem de plantejar que el que estem fent no és una cosa anòmala, sinó senzillament personalitzar vol dir continuar la vida diària de cadascú. I com deia la Judit, l'Educació 360 posa en evidència això. És a dir, el projecte d'Educació 360 jo crec que ens permet posar en evidència que si no personalitzem estem traient una mica la dinàmica diària.